faria altres coses que no fossin això, però si només hi ha d'aquestes dues opcions. Home, jo, si pogués, tota l'entrada i ja no m'ho preocuparia més, ni una hipoteca, no. Si tingués els diners necessaris, segurament la pagaria d'entrada. Personalment, penso que tot el que sigui pagar directe m'estalvia molta feina. No, la pagaria tota d'entrada. Jo la pagaria d'entrada, perquè no m'agrada la deuta. Jo la compraria d'entrada si tingués els diners, perquè si demanes una hipoteca estàs pagant uns interessos i estàs regalant uns diners al banc. Paga-la tota d'entrada, perquè així no deus diners a ningú. Si tingués els diners la pagues d'entrada, perquè així no et lligues a una hipoteca que va amb interessos. Si jo he de pagar una casa que em val 200.000 euros. Si demanem fer 200.000 euros, no acabaré pagant 200.000 euros, acabaré pagant més diners. La pagaria tota. Així m'ho trec de sobre. Ja està fet i mira, si em passa alguna cosa, doncs ja és meu aquesta casa. Si tingués els diners, home, tota d'entrada. Perquè amb la hipoteca hi perds diners. O sigui, acabes pagant més del que és. Home, si tens per pagar-la tota d'entrada, és millor pagar-la tota d'entrada. Mm. Perquè amb la hipoteca et genera uns interessos que al final acabes pagant més. Tu que et deia. Perquè sí, per el que et deia, perquè prefereixo no deure diners als bancs i, hòstia, perquè si ho fas demanant una hipoteca, pagues més. A la hipoteca sempre em sembla que acabaràs pagant un tros més, ni que sigui pels interessos, i en canvi pagant-la d'entrada, a risc de que es pugui devaluar o es pugui pujar el preu, i hauré pagat, i sé que hauré pagat el preu de la casa. És millor demanar un crèdit i pagar-lo, perquè a la llarga tens més diners, tu, sempre. Tot i que sigui millor, sí, matemàticament sigui més lògic, no ho faria. Penso que si saps treure el profit de donar aquest crèdit al banc, t'hauries més benefici. Però com que abans t'he dit que no sé exactament com funciona el tema del deute, jo diria que pagar-la directe. Diria que legalment tu no pots pagar una entrada, una casa tota d'entrada. Has de demanar una hipoteca, t'obliga. Diria que estàs com obligat a passar pel banc, per l'intermediari del banc, que tu no pots fer pim-pam i ja tens la casa. Demanes una hipoteca. La pagaria amb una hipoteca, molt probablement. Perquè, per això, perquè no em permet no descapitalitzar-me de cop. Si trobes uns interessos i una cosa que no fluctuï gaire, i pots comprar una casa de plaços, doncs millor, no? I que llavors et lligues. Demanaria una hipoteca, així jo sé segur que puc pagar allò si mai tinc algun problema, i aniria fent petites inversions per si aquells diners em poden pagar la hipoteca. Tenir els diners i a sobre tenir-ne més per pagar la hipoteca. Si tingués els diners, demanaria una hipoteca. Perquè jo tinc els diners, els tindria, evidentment, en un actiu de poc risc, de baixa volatilitat, el qual em permetria, si les coses van malament, cobrir la hipoteca. I si no, mentrestant, estarien aquests diners generant un rendiment que em permetrien cobrir els costos de la hipoteca, sempre quan els tipus d'interès siguin baixos i s'ho hauria de mirar. Jo demanaria una hipoteca. Anem a ficar compres una casa per 100.000 euros. Si aquests 100.000 euros tu t'has d'hipotecar a un 1 o un 2%, si en vez de comprar-ho tot de cop, tu t'hipoteques i mentrestant inverteixes aquests 100.000 euros que no has d'invertir de cop i tu en treus un 6, un 7, un 10, un 20, un 30, doncs a mi et sumis a compte. Ja s'ha acabat el vídeo, però ara ve la part més important i és que tu donis la teva opinió a la pregunta que he fet. Deixa'm un comentari. De fet, també, si vols que et faci una entrevista amb tu i que vinguis a xerrar aquí amb mi d'alguna temàtica relacionada amb l'economia, fes-m'ho saber. I important, que me l'he oblidat. Recorda, subscriure't, donar-li un like, comentar sobretot la teva resposta. És tan important, si no me n'oblido, ens veiem al proper.